Aquesta serà una setmana clau, o no, però pot ser que sigui clau en el marc de les negociacions a nivell de l'Estat, per si finalment es pot encarrilar un procés d'acord en l'àmbit salarial. Però hi hagi acord o no, les dues organitzacions, com que sabem quina ha estat l'actitud fins ara de la COE, reafirmem la nostra mobilització del dia 14 a Barcelona i arreu de Catalunya pels increments salarials, perquè fins i tot més enllà de que hi pugui haver acord salarial o no en les properes setmanes, com semblava que fa mesos també hi tenia que ser, els acords salarials s'han de produir en el conveni col·lectiu. El que és important de que hi hagi acord salarial és que evidentment garanteixi el poder adquisitiu, per tant, fins i tot més enllà dels dígits, que és important, són les clàusules de revisió salarial, perquè estem veient que aquest any doncs, no sabem com acabarem, però hem començat l'any amb la inflació desbocada. No? Per tant, tant és l'element del dígit com l'element de la revisió salarial. I al mateix temps, bé, tenim una patronal que sempre fa trampes, i ara la trampa és arribar a si hi ha acord o no hi ha acord, i mentrestant s'hi va guanyant temps. Per posar-vos un exemple trampós, és a dir, ja sectors que els interessa signar els convenis passat l'estiu, perquè com que tenen activitats de temporada, com que els temporals ja els han marxat, doncs s'estalvien de pagar els increments salarials que els hi tocarien reactivament de tot l'any. Per tant, aquí ja poso un cas extrem, però n'hi ha, i per tant està sent molt tramposa la patronal en les negociacions. En aquest hi ha altres elements, perquè sabem quin és el nivell de vida a Catalunya. Sabem que tots els sectors econòmics a Catalunya estan millor aquest any que l'any passat. Per tant, és lògic que comenci a haver un retorn dels salaris retallats i congelats. Si hi ha acord o no hi ha acord, hi haurà mobilitzacions sectorials, perquè després hi ha patronals doncs, que estan enrocades. No? I aquí és on estem, sobretot en reforçar les nostres comissions de negociació en els convenis col·lectius per garantir els increments salarials, evidentment, adequats a la realitat de vida de Catalunya.